Nova protesta dels advocats d'ofici per les condicions en què fan feina. De manera simultània, amb altres indrets de l'Estat, una quarantena de missers s'han concentrat al jutjat de l'Avinguda d'Alemanya per reclamar la dignificació del torn d'ofici. Es queixen que tenen les retribucions congelades des de fa anys i denuncien la manca de mitjans amb què han de fer front a la feina del dia a dia. Dels 3.000 advocats de les Illes, 670 estan en el torn d'ofici.